Què és un manyà? Probablement, si ho demanem a algú que passi pel carrer, rebríem tota mena de respostes. Alguns dirien que és un serraller, o un llauner, o fins i tot un mecànic. Però probablement, sobretot si són joves, ens dirien que no en tenen ni idea. Les colònies i les fàbriques que es van crear al voltant del riu Ter, amb la industrialització, des del segle XIX, tenien totes tallers. Tallers en els que hi treballaven uns obrers especialitzats que eren els encarregats de muntar les màquines i eren també els responsables del seu manteniment i de les seves reparacions. Són els manyans. Amb la feina d'aquests manyans, les màquines no deixaven de funcionar. Per mi un manyà és una persona que treballava el ferro i es havia de menester de la seva manya per sortir de tots els problemes que li sortien. Qualsevol cosa mecànicament que es havia de reparar, aquell ja agafava el títol de manyà. Era una persona que, gràcies a les seves mans i a les quatre eines que moltes vegades es fabricava ell, era capaç de fer això. Claus, golfos d'unes portes, d'una casa, etc. A les fàbriques, què era? Era el que feia moltes vegades, o a Cambracons i Riera, o fàbriques que feien maquinària, era el que fabricava. Uns als torns, els altres a les fresadores, uns altres a les clavetes que dèiem, etc. I el que muntava també. I a les fàbriques, com el tèxtil, eren els que manteniment, arreglaven les màquines. Manyà abans era aprendre de fer-te les coses i ara actualment manyà quasi bé no es diu perquè tots són especialistes d'un tema o d'un altre. I el manyà requeria que sabessis fer anar a la forja, que sabessis soldar, que sabessis treballar al torn, que sabessis treballar a la llimadora. Era més plural, la feina. Un manyà, principalment, el que és a les fàbriques i això, era una persona que era molt estimada per la gent en general, perquè sempre l'havíem d'anar a buscar, perquè per un problema o per un altre se'ns ha espatllat aquella màquina, l'altre, i sempre d'allò, i sempre d'una manera o altra ho solucionava. Era habitual que els nois, a l'edat de 14 anys, quan acabaven l'escola primària, entressin d'aprenents d'un ofici, que podia ser el de fuster o també el de manyà. De fet, l'ofici de manyà tenia molta requesta perquè hi havia moltes possibilitats de feina a les nombroses fàbriques que hi havia a la conca mitjana del Ter. Aquest era bàsicament un ofici per nois, masculí, tot i que tenim documentades algunes manyanes, sí que podríem dir que es poden comptar amb els dits de la mà i que el seu aprenentatge gairebé amb tota seguretat l'havien fet per tradició familiar més que no en un centre pròpiament d'aprenentatge. L'aprenentatge es podia fer en un dels nombrosos tallers que hi havia en tot el territori, o bé a les fàbriques al costat del manyà, o també especialment a dues fàbriques que van tenir un paper molt destacat en la formació de nombrosos manyans de la comarca, com van ser Can Serra de Manlleu i els tallers de Can Bracons i Riera de Roda de Ter, especialitzats en la construcció de maquinària. Vaig començar als 15 anys d'aprenent a Can Bracons, aprenent de torner. Vaig treballar-hi 4 anys i a l'acabar l'aprenentatge vaig anar a la muntura Can Serra. Després de l'escola de Roda vaig anar a l'escola industrial, en aquella època era l'escola industrial de Vic, però per coses que no eren del cas, 13 anys vaig començar a la fusteria Escarrabill de Roda, o sigui que una mica de fuster tinc, i després, als 14 anys, vaig entrar a Cambracons i Riera, l'any 1962. Allà em van posar a la secció d'ajustatge, d'ajustament. L'encarregat era un gran manyà que era en Vilalta. També vaig estar en la secció de torns, amb Vicent Sopa, Balmes. Bé, quants aprenents devíem ser? A l'ajustatge devíem ser 6 aprenents, més alguns a la torneria. L'aprenentatge, a més, era un rentat de cervell. Sí. Era un rentat de cervell, perquè els primers anys
escombrar, fregar, i només veies els operaris que treballaven i tu fregar, brut. I llavors un dia et donaven una feina d'operari i tu, hòstia, ja soc operari, ja em havien rentat els cervells. Sí. Com a aprenent aprenies, que era la feina. Però no solament això, sinó que aprenies el companyerisme, solidaritat, moltes vegades, i a fer les feines ben fetes. L'aprenentatge durava 4 anys i depenent del taller on treballaves, feies més coses o menys. Per exemple, jo treballava al taller d'en Ferrarons i com que era un taller petit, et podies trobar un dia que feies una peça i havies d'anar a la màquina de fordar, havies d'anar a la llimadora o havies d'anar al torn. Amb un taller molt gran, segurament que no passava això. O sigui, era diferent, llavors. Depenia del taller, feies una mena d'aprenentatge o una altra. Per cert, els aprenents no cobraven gota, vull dir que no... com a tot arreu. Això de cobrar era molt relatiu, perquè jo abans, quan vaig començar d'aprenent l'any 58, cobrava 86 pessetes i vaig acabar als 18 anys que no cobrava ni 200. Vull dir que cada puesto em fa l'efecte que feien el seu preu. Vull dir que no, això de què hi ha conveni ni punyetes, jo em fa l'efecte que no hi era pas, això, llavors. Vaig començar a treballar l'any 50 i el meu sou era de 54 pessetes amb les 50 hores setmanals que fèiem. El pa, si era d'aquell blanc com Déu mana, valia 18 pessetes al quilo. O sigui que en una setmana comprava 3 quilos de pa. Ja està tot dit. Amb 2 aprenents més d'allà al taller, perquè allà on treballava jo, érem 5 aprenents, un operari i l'encarregat. Aprenents de 14, 15, 16 anys, imagina com havia de ser allò. No se'ns ocorreix altra cosa que van dir, cobrem poc, ens anem al sindicat, acabem de treballar i ens anem al sindicat, que llavors, esclar, només hi havia un sindicat. I ens anem a dalt Vila i ens atenen i a veure què passa. Van dir, no, és que allà a Can Ferrons cobrem poc, que no cobrem el que hauríem de cobrar. Bueno, ja en parlarem, que tomba, que gira, vale, això eren ben dinat. Tornem de dinar i l'amo ja ens esperava allà al taller a veure què havíem anat a fer al sindicat. Una de les coses que fèiem, com s'ha dit abans, escombrar, netejar i anar a buidar el riu, cosa que això seria impensable avui, anar a buidar el riu una vagoneta que hi havia tots els residus del soldar amb gas, de la Citaler, i carbons, etc, i això anàvem a buidar el riu. Jo era aprenent i la turbina d'allà a Can Portavella es va canviar a un dau, que era d'aquests que contínuament havien de tirar-hi oli per posar-hi coixinet de boles. I em van fer tallar un eix de la turbina que feia 12 centímetres, serrant, marquet, pim-pam, pim-pam. Jo amb això que dieu de referent que un manyà ho ha de saber fer tot, jo tinc una anècdota que quan feia d'aprenent em van fer anar a arreglar la campana grossa del campanar de Torelló, que es havien trencat 8 espàrrecs que aguantaven la campana amb la peça de dalt, que no sé com en diuen, i els vaig haver d'anar a canviar penjat a fora d'això del campanar amb una vestida i sense lligar ni res i canviar espàrrec per espàrrec perquè la campana no caigués. Com que les cases d'aquella època, no totes les cases hi havia dutxes ni hi permetien, doncs els dissabtes al migdia, quan plegàvem, agafàvem una tovallola i ens anàvem a rentar, perquè no es pot dir de cap més manera, a banyar-nos i a rentar-nos al Rec de Moret, que era el canal que portava aigua a la fàbrica de l'obra, que més coneguda a Roda com a l'obra. Allà ens trobàvem els aprenents de Can Bracons, els aprenents d'altres empreses, i no aprenents, sinó gent que no tenia banyera i dutxa, i anàvem allà a rentar-nos. Quan els nois entraven a la fàbrica o al taller per fer d'aprenents, sovint eren víctimes d'algunes bromes de més o menys mal gust per part d'aprenents més veterans o bé per part d'operaris. Podíem considerar aquestes bromes com una mena de ritus de pas, per incorporar-se al grup, per entrar al món laboral. Era una mica el preu que s'havia de pagar. Cal aclarir que aquestes bromes no eren exclusives dels manyans.
De fet, era habitual que a moltes altres feines i oficis també es fessin aquestes bromes. I de la mateixa manera que l'aprenentatge variava molt segons el lloc on el feies, també depenia molt aquestes bromes de l'ambient que hi havia en el taller, del sentit de l'humor dels operaris, dels amos, perquè hi havia tallers on no es toleraven i n'hi havia d'altres on en canvi eren molt habituals. La primera novetada, per dir-ho així, que es feia en un aprenent era fer l'untada. Llavors, què passa? S'agafava, baixaven els pantalons, o ja un mateix ja se'ls abaixava, i agafaven oli, normalment, i barrejaven, de vegades, una pintura que se'n deia mini, també, que llavors per treure allò, Déu-n'hi-do. La broma de llevar l'enclusa era quan un noi que entrava en un taller, la primera putada que li feien quan no hi era l'amo, era, t'agafaven i deien, has de llimar l'enclusa, com que l'enclusa és trempada, i feien uns bunyocs, perquè quan feien el martell picaven en ferro allò que vermell, doncs et deien, agafa la llima, la més gastada que hi havia, i l'has d'aplanar. I, doncs clar, tu anar fent, però mai s'aplanava, i encara més t'hi tiraven oli. Jo, per exemple, allà on treballava, tu t'anaves al lavabo i treballaves en un torn, quan tornaves ja podies agafar un grapat de caps i netejar les manetes, perquè t'hi havien fotut una engraçada allà de l'hòstia, allò, Clar, fotien una engraçada, veia, hòstia, doncs ja podies agafar un grapat de caps i netejar-ho. O posar una capsa buida al mig del taller i allò era una tentació. Passava un i fotia cossa, però la gran majoria de vegades hi havia un ferro dintre. Vaig treballar una temporada al Dolcet i allà hi havia doncs, una sèrie de manyans que eren molt de la broma. I quan arribava un aprenent, el primer que feien, li ensenyaven tota la fàbrica. Veus, aquí hi ha això, allò altre, i els portaven a l'ascensor i deien aquest ascensor és els més moderns que hi ha aquí a Catalunya. No va amb pius ni botons, va amb la veu de la persona. Sí, en feien entrar l'aprenent a dintre, a dalt, al quadre de bandes, hi havia un altre que l'esperava i el laborari deia primer pis, i sí, l'ascensor pujava al primer pis. A baix. Llavors agafaven i li deien oita, la clau de descollar sostres, porta-la al manyà. El tio agafava el carretó amb un ferragàs allà i cap a dintre l'ascensor, i es fica dintre l'ascensor. Segon pis, l'ascensor, esclar, no es movia. Segon pis, que no em sents, deia. Segon pis, fins que se'n van adonar que tothom era allà al costat amb un penjó de riure i era la broma que se solia fer. Agafaven l'aprenent quan entrava, en el cas que allà on treballava hi havia una fàbrica que en deien a Cal Estapé al davant del carrer, que era aquí al carrer Sant Martí, i amb l'aprenent li deien oita, vés aquí a davant, demana per en Sala i digue-li que et doni la clau de xirar el taller. I esclar, aquell com que ja ho sabia, li donava el ferro més gros que trobava. I quan arribava allà li deia no, ara ja la pots tornar perquè no l'hem pas de menester. També hi havia la broma de vés a buscar el nivell de foc. Aquest no l'he sentit, jo. El nivell de foc, anava allà a la fornal, li donaven una llata amb dos pots clavats a cada punta de llata, li fotien un grapat de caps encès a la banda i el nano corria a tot el taller amb el nivell de foc. Els manyans coneixien perfectament les màquines, els sorolls, els seus engranatges, encara que tenien un lloc de treball dintre de les fàbriques, la manyeria, on tenien totes les seves eines i les màquines que necessitaven habitualment, probablement podríem dir que el que costava era trobar-los a la manyeria perquè es passaven el dia voltant, intentant reparar les màquines que no funcionaven i assegurant-se que la producció no s'aturava mai. A la manyeria hi trobaríem màquines que eren del tot imprescindibles, eines fonamentals, però sens dubte seria molt difícil trobar dues manyeries exactament iguals. En una fàbrica o en un taller és imprescindible que hi ha d'haver-hi una màquina de foradar, això és impepinable. La mola, indiscutiblement. El que és un taller mecànic, doncs normalment tothom tenia el bany amb les eines, un torn, una fresadora, una serra com aquestes, vull dir, tot arreu era el mateix. Puc ensenyar un rasquet triangular
aprofitàvem d'una llima triangle, doncs a base de mol anar-te-la menjant i després, com que ja era trempat, que era d'una llima, tenies el rasquet. O fer-te els tornavisos. Ara és molt pràctic d'anar a la ferreteria i comprar un tornavís, però en aquells nostres temps les pues de la filatura servien per fer un tornavís. Es feia servir ballesta de molla dels camions, anaves als drapaires, si en tenien, com que són d'acer, i llavors es tallaven i es feien les claus. Jo quan treballava a la preparació textil, les eines jo me les havia de comprar i les tenia per mi. Perquè anava amb un carro vull dir, esclar, les eines pesaven, no podies anar a mà, i llavors teníem un carro express, però les eines les tenia i les comprava jo mateix. L'empresa no em donava res. El que passa que a l'empresa hi havia el taller que tenien a baix, llavors sí, hi havia eines, però normalment, com que tu estaves a dalt, al primer pis, doncs tu podies anar a cada moment a buscar les eines. Com a torner, doncs mira, fèiem peces, tot tipus de peces. Si s'espallava una màquina, es gastava un coixinet o qualsevol cosa, com allò d'un embarrat, i van uns coixinets i a dintre hi ha un metall, i allò s'havia de fer nou. Coses així. I ajustar peces també. I rosques, de tot. Es feia de tot. Aquesta és la típica o normal caixa d'eines que tenien els muntadors. L'eina bàsica era el nivell. El nivell per anivellar qualsevol màquina. I llavors hi havia les claus fixes, que tot el joc de claus anava de les 6-7 fins a la 30-32 anava. D'aquí ens anàvem, per exemple, a les claus de tubo, també, que si no arribaves amb una clau d'aquestes, posaves aquesta i collaves i descollaves. Hi havia les claus de pipa, també, que se'n deien de pipa, suposo, perquè posava aquesta d'allò. A més d'una màquina es havia d'anivellar, es havia d'alinear aquella màquina, principalment les contínues, que eren molt llargues. Per alinear teníem un fil de pescar. Què fèiem? Lligàvem el fil al capdamunt de la màquina fins al capdavall. I amb el peu de rei miràvem la distància que hi havia, perquè hi posàvem uns escairets, miràvem la distància que hi havia del fil fins al ferro primer i tota la màquina havia de ser així. Per anivellar, a part del nivell, teníem aquests dos ferros, per dir-ho així. Els tocs eren aquestes dues peces, que són totes dues iguales, de mida, les posàvem una en una banda i l'altra en una altra, i a sobre els tocs hi posàvem un regle de ferro. Agafava tota la llargada que podíem, i llavors anivellàvem. I s'anivellava tant així com així. Les claus Allen eren aquestes, que avui dia encara hi ha moltes coses que es collen amb les claus Allen. El que no veureu amb una caixa d'eines d'un muntador és una clau anglesa. Clau anglesa estava, com aquell que diu, prohibit. Llavors hi ha els peus de reis, que també era bàsic als manyans. Els manyans era bàsic també, perquè, a més, els peus de reis aquí darrere hi posa la broca que havies d'agafar per fer una rosca. Hi havia els tornavisos, evidentment, que tot arreu sempre hi havia molts cargolets petits, també, i això. Anar a la muntura era una sortida habitual pels manyans. Consistia en anar a diferents fàbriques per muntar màquines. S'hi podien estar unes setmanes o fins i tot uns mesos, perquè a vegades es construïen fàbriques senceres. Es tractava d'una feina molt ben vista i també, a més, molt ben pagada. Era una feina que es feia amb colla, generalment, i per tant també hi havia molt bon ambient i una bona camaraderia entre tots els operaris. Podien anar a muntar màquines noves i a vegades també es muntaven màquines ja usades, cosa que a vegades complicava una mica tot el procés. Es valorava molt la formació dels manyans per aquesta feina, perquè eren capaços de solucionar totes les incidències que es presentessin. De fet, ells mateixos ho diuen. Un manyà podia anar a fer de muntador, però un muntador difícilment podia fer de manyà. No se'n sortiria. Em van enviar aquí mateix, a aquesta fàbrica, a desmuntar una continental, a ajudar a prendre'n amb un operari. Vam desmuntar una màquina que va saltar per la finestra, estàvem a dalt al primer pis, tirant ferro aquí baix al pati, i res, va durar uns dies. I vaig estar-hi 2 setmanes aquí. Va ser el primer que vaig treballar en una fàbrica
d'aprenent, anava amb un muntador, em deia tot el que havia de desmuntar i d'allò. A partir d'aquí ja em van dir, ara la setmana que ve s'ha de muntar unes contínues a València, amb un altre muntador, jo d'ajudant, i amb un xicot que també era fora d'aquí Manlleu, ja no me'n recordo on vivia, vam anar a muntar contínues a València, vaig estar una temporada allà, i així vaig començar l'aprenentatge. I així vaig anar fent muntures per tot arreu, per aquí a Catalunya i d'Espanya, i majorment sempre per aquí, perquè tota la indústria tèxtil quasi està concentrada aquí. Un fet curiós és que només m'he treballat en una sola empresa. Vaig treballar, puc dir que vaig treballar en 50, dic així, per dir una xifra, més o menys, en 50 empreses diferents. Perquè anant a la muntura vaig anar a moltes fàbriques. Les màquines que muntàvem ens venia tot desmuntat. Tu veies allà un pilot de ferros per allà al mig i, esclar, doncs llavors nosaltres les muntàvem. Muntar una màquina, depèn de la màquina, una contínua si estava 3 setmanes. Un cop la començaves a muntar, llavors l'engegar-la, que anés tot bé, vull dir, hi havia feina, hi havia feina. Vaig tinguer de reciclar 2 vegades. Primer, amb una crisi forta, es va tinguer de reduir el personal als muntadors, va tinguer de treure, perquè després gent que estava al paro s'anava de muntador, ja directament per ell, el seu compte com a autònom, que moltes vegades cobrava del paro i a més d'autònom, perquè no estava gaire controlat, estem als 78, 80, i van tenir de liquidar els muntadors. El meu pare ja estava per jubilar, no hi havia recursos, vaig tenir de pagar jo, però és igual. I vaig dir, no em vull saber mai més res del tèxtil. La feina, les tècniques, les eines dels manyans constitueixen, sens dubte, un patrimoni industrial, però són també un ric patrimoni lingüístic, ple de matisos, genuí i d'una gran riquesa que, malauradament, s'està perdent. La pròpia evolució de l'ofici en les darreres dècades i també la creixent influència d'altres llengües ha contribuït a que s'anessin perdent aquestes paraules. De fet, la simplificació de les funcions que feien habitualment els manyans, gràcies a la incorporació de la informàtica, que ha permès fer reparacions a vegades només substituint una peça per una altra o basant-nos únicament en prémer un botó o fer un procés informàtic, ha fet que també s'hagi anat empobrint de forma creixent tot el vocabulari que descrivia aquests processos. Conceptes i eines com llossar, esmerilar, bizanfí, han anat desapareixent de forma progressiva, però en canvi podem trobar el testimoni d'aquest ofici en moltes frases fetes i expressions que encara perviuen força vives en la nostra llengua. Esmerila, que fas tard. Això, els grans, encara potser algú encara ho diu, el jovent avui dia i això ja no ho diuen. Però esmerilar era donar, no sé, per exemple, les cardes que deien posar l'esmeril. S'hi posava una mola allà perquè afinés les pues, que tallés més i tota la mandanga. En aquest aspecte, esmerilar, i després també era, no sé, polir, diguem, una peça. Això s'ha d'esmerilar, volia dir que fos més lluent, més brillant, etc. Trempar una peça que era escalfar-la fins a un nivell de temperatura adequada i trempar segons si era acer o ferro, trempar amb aigua o trempar amb oli. La revolució industrial va portar els coixinets de boles que varen ajudar a que les màquines tinguessin una durabilitat i una eficiència més bona que no pas era abans, perquè tot abans era tot a base de ficar dins d'un dau, que dèiem una peça, una cosa que voltava dins, però si no hi havia oli o no estés ben engraçat, allò xerricava i s'enfarragava. I en canvi, això perd oli, allò, compte que aquell dau perd oli. Volia dir que allò es havia de tenir cura d'aquella peça, etc., de què s'hi havia de posar oli. Allà on manyà la caga, o sigui,
La soldura ho tapa, sí. L'oli és mig manyà i el martell, doncs és l'altre mig, i tant que sí. Sant Eloi va ser, de petit, un bon minyó, de mitjà un gran manyà i de gran un sant, però també un gran capsigrany. Ser manyà és una forma de treballar, és una manera de parlar i també de relacionar-se i de transmetre un coneixement. Els records són bons. No puc dir, no, és que no m'ensenya res. Quan es parlava de cobrar, no recordo què cobrava, però recordo més les vivències que tenia.